Bé, durant 35 anys a Catalunya s'han celebrat tot tipus d'esdeveniments de reivindicació de la identitat catalana, de la cultura catalana, de la llengua catalana, i mai s'havien reivindicat que a Catalunya molta gent se sent catalana, però també se sent espanyola, que molta gent parla català, però també parla castellà. I durant 35 anys fer-ho estava mal vist, fins i tot et deien fatxa. Doncs suposo que l'exageració d'identitat o l'acceleració enorme que sotmet Convergència i Unió a l'intent d'eliminar tot el que significa Espanya de Catalunya, el que aconsegueix és que la gent que se sent catalana però també espanyola vulgui tenir una veu. I eren actes per dir-li a la gent que a casa seva se sent catalana però també espanyola que no estaven sols. És una forma de reivindicar una identitat molt complexa, com és una identitat d'una societat, una comunitat, que té dues llengües, que té arrels culturals de molts llocs, que té variants, hi ha gent que fa castells però que també fa balls tradicionals d'altres comunitats autònomes, és a dir, que som una societat molt plural. I hi havia gent a casa que se li volia enviar un missatge de dir no estàs sol, hi ha molta gent que pensa com tu i que se sent com tu, una identitat molt complexa i molt plural.